El sol és post i regna la nit alta, tèbia, de setembre. Fem una pausa en l'aldarull de la festa i sortim en processó. Tot l'any que ni ens en recordàvem, de Sant Llop. Té un nom massa feréstec i una biografia desdibuixada i remota. Però el costum s'imposa. I ara, amb un confús desig de fer les paus, anem a passejar-lo ceremoniosament. És una figura encarcarada, amb prestigi de brutícia secular. Té l'esguard immòbil i llunyà. Merescuda correspondència a nostra desídia. Campanes, avesades a un espai que les acull com una falda, avui s'avergonyeixen de saber-se còmplices d'un guirigall sense raó. Plaça Vella, íntima i quieta com un llac adormit. Travessem d'esquitlentes, furtivament la plaça Gran. Un moment, a contracor, s'atura el xivarri. Aquests dies no ens calia la plaça. L'hem lliurada a les atraccions de fira que ens la percudeixen amb ritmes frenètics. Com enyoro els matins de mercat assolellats i casolans i aquella melanconia de les tardes de diumenge. Hi ha festes, la mateixa de Santa Coloma, que requereixen una plaça i altres festes que no. Potser amb això endevinaríem les que són autèntiques i les que no ho són. Baixem pel carrer Hospital, nervi antic de la vila. Empedrat desigual. El sant es balanceja sobre els muscles dels portants. Tot davallant, aboco les tristes corrues d'hivern cap allà baix, al clos dels xiprers que tots ens esperen. Penso en les hores d'estiu que han fugit i en les cares esborrades a l'ombra, en les fàlcies que ja no sé on són i en el gerani que tot sol s'ha esmosteït, qui sap si per sempre. Penso en aquest meu país i en el seu demà incert que em tormenta. Busquem amplària de carrers i ens enfilem cap al passeig, entre mirades forasteres i desconcertades. Els músics, alentint el ritme, pretenen donar caient religiós a qualsevol pas doble. Sota el portal, la processó ateny un moment gairebé de plenitud. El seguici sembla moure's d'acord amb un designi ancestral. Ara sentim la terra i l'antiga veu de les pedres. Hi ha molts obscurs batecs que convergeixen en aquest instant. Potser, amb aquest gest que he cregut inútil, contribuïm a mantenir una flama invisible. Carrer amunt, cap al Socors, augmenta la gentada. S'arrengleren a banda i banda, ullades de xafarderia i alguna, molt esporàdica, de devoció. S'hi veuen cares lluents de bon àpat i de suor de ball de tarda. Hi ha els santallencs de sempre i els que venen per la festa major. Hi ha gent de la rodalia. Hom havia convidat la parentela. Han vingut els nebots de Tona i la cunyada de Taradell. Perdura, d'any en any, el ritu poca solta dels Carmels. Avui, els estiuejants es fan solidaris de la vida del poble i van a la processó, quillats. Han desendreçat i tot els vestits negres, olorosos de càmfora. Enllà del carrer creix el silenci i la fosca. Arriba un aire que fa pensar en els camps que ara reposen i en el colatge de pins i les masies. Girem de cop, a l'indret de sempre, com si ens hagués sobtat un llunyà record de punyalades. Desfem el camí fins a la placeta de l'església, on es dissol, com tantes d'altres, aquesta comitiva. Esperarem, després d'això, que el temps camini, que vingui la tardor, que una llavor molt íntima maduri, que les clapes de cera revisquin a l'hivern amb una mica de sol de migdia, que cada dia neixi alguna cosa, que les arrels no morin, que segles a venir, en els capvespres de Centelles, algú faci vibrar el silenci amb aquest mateix drinc de paraules. Aneu al número 5, al final del pas del Palau dels Comtes.